per nosaltres, o sigui, la manera de saber si s'ha utilitzat el sandblasting o no a la cadena de producció no és analitzant la peça de roba, sinó és a través de les organitzacions de la xarxa de la campanya Roba Neta de tot el món. L'última investigació que hem publicat fa 2 o 3 setmanes és una investigació realitzada per contraparts de la campanya Roba Neta a Bangladesh i que ha analitzat fàbriques que són proveïdores de les grans firmes. I el que hem vist és que a Bangladesh continua utilitzant-se el sandblasting en la cadena de subministrament de firmes internacionals molt reconegudes. Els fabricants, el problema és que no estan obligats a informar pràcticament de res. Fins a l'extrem o fins al punt que moltes persones pensen que la roba porta l'etiqueta al Made in China o Made in Turquia perquè és obligatori, ni molt menys. No és obligatori que porti aquest Made in. Imagineu-vos el tema de com ha estat produïda o si s'ha utilitzat la tècnica del sandblasting. Molts fabricants o moltes marques inclús ens asseguren que ells ni tan sols saben com està feta perquè la roba l'encarreguen a empreses subcontractades amb les quals no volen tenir cap més relació que aquesta contractació de subministrament. Si rep constantment la pressió des de les marques internacionals perquè els preus es redueixin i alhora el termini d'entrega sigui cada cop més curt, el proveïdor, l'empresari, continua utilitzant aquella estratègia que li resulta més econòmica. Ha d'haver un sistema de seguiment, un sistema de comprovació, algun monitoreig per part dels sindicats locals i gran part del problema és la repressió que pateixen els moviments sindicals a molts països. El problema a Bangladesh, per exemple, és que fa uns anys va haver molt moviment entre els treballadors i les treballadores, organitzats en sindicats i altres tipus d'organitzacions, per incrementar el salari mínim. Un treballador de la confecció de Bangladesh està cobrant al voltant dels 26-30 euros mensuals. Llavors, davant d'aquesta situació, els treballadors i les treballadores tornen a sortir al carrer i a partir d'aquí hi ha una repressió molt potent per part del govern.